Sueca serà la seu de la jornada de convivència del G8, Faller. Comissions eh, juntes locals eh, se reuniran este cada setmana en Sueca. I per a parlar-nos d'esta jornada està amb nosaltres Bernardo Garrigós, el president de junta local de Sueca. Bon dia, Bernardo. Bon, bon dia, bon dia. Com estem? Què significa este G8? Què significa eh, que la jornada de convivència per a aquestes juntes locals? bueno, pues el Cheuit és un grup eh, protocolari eh, eh, de les juntes locals és eh, de falles centenàries, és una agrupació de gent que, de xut de local, de pobles, que, que vam pensar d'alguna manera en, en fer aquest grup, bueno, i ahir estem integrats, pues, eh, si no me deixa ningú, Alcira, Adenia, Borriana, eh, Xàtiva, Torrent, Sagunt, Gandia, i si no me deixa ningú, Sueca, ¿vale? crec que són que compta 8. Eh, Bueno, eh, Xàtiva ja no vindrà a l'acte, però és, és això, anem a fer un dia de convivència, un dia de, de convivència fallera, de viure el que són les falles junts i, i es fa la Sinsueca. Aquesta jornada eh, integra converses, intercanvi d'impressions i també algun que altre acte, de veritat. Claro, mira, aquestes eh, convivències o aquestes jornades de convivència serveixen per això, per reunir-nos, poder parlar, aportar idees, cada, un una, en cada ciutat fem les coses d'una manera diferent, però el millor no les fem eh, conforme les facen dir o burriant i tal perquè, perquè no ho han vist mai perquè no ho han pensat o aquelles coses de, que puguem fer nosaltres en Sueca. Aleshores és un dia bo per, per intercanviar idees, per intercanviar informació, no sé, per exemple, quan quan tros els cotxes oficials, que mos els, els cedis moll, autos moll de Gandia, entre nosaltres, per exemple, no teníem cotxes oficials i en, una, en un dinar d'aquest tipus de la convivència pues, mos presentaren als, als, als amos o els xerents de les empreses, bueno, coses d'aquest tipus, no? Inclús, eh, pues, no sé, coeters, eh, eh, el que siga. Entonces, eh, el sacte que anem a fer és eh, de matí anem a, a recibir a totes les xutes locals, el, anem a fer un dinar una, en el casal de la falla Bernat Alinyo de Sueca, que mos el deixen el casal i estem molt agraïts a ells. És un casal que està molt asseat, és d'obra, molt gran i està molt asseat. Entonces, anem a fer allí el, el... que és la recepció, la recepció primera, que farem un des de juny, perquè n'hi ha gent que ve de fora i de lluny, com és Burriana o això, i anem a fer allí pues, un tipus eh, des dixuni, Després, en autobús, en, se n'anirem a la Montaneta dels Sants, el Saló de Plens de l'Ajuntament de Sueca està en obres, tot és clar, l'Ajuntament no es podia fer, inclús eh, està estagent habilitat ja, és més menut, perquè és molta gent en la que ve, i es quedaria gent baix de l'Ajuntament sense poder veure. Nosaltres vam pensar que tenim un lloc molt xulo, molt emblemàtic en Sueca, que és la Montaneta dels Sants, quan anem en autobús a la Montaneta dels Sants, i allí en tota l'esplana i en les escales podran visitar també l'ermita, farem el que és la recepció per part de l'Ajuntament vol fer una recepció a tots els convidats i, i farem això. Després ja tornarem a Sueca, ens eh, reunirem ja a les falles de Sueca, que estaran esperant els representants de les falles de Sueca, i aleshores ja anirem a l'Ajuntament, a la plaça de l'Ajuntament, que n'hi ha una mascletà a l'una i mitja, i després ja farem un passacarrer des de la plaça de, de l'Ajuntament pel carrer Quial, Eh, ficarem la corona de Llorera a Més Serrano, que no ho poguerem fer, i Bernat i Valdoví, i el Joan Fuster, que no ho poguerem fer el dia Sant Josep de Matí, que és un acte que estava ploguent, i, bueno, i de, hi ha el casal de la falla Bernat Alinyó a fer el dinar. això serà el, el, la jornada de, de, de convivència, més o menys. Doncs eh, que disfruten de la jornada i que, sobretot, el temps acompanya. Gràcies. Esperem que sí, esperem que sí. Farà molt de fred, però esperen que el solet ho mitigui tot això. Moltes gràcies a vosaltres. Ja saben, sueca, acull el Jewit Faller.